Així doncs, tinc l'honor de trobar-me davant del temible Tao Pai Pai? Que potser vol un autògraf? Molt graciosa sobre, mestre, però no fa pas cara de saber amb qui se les ha deure. Se m'haurà de pagar també per aquest, general. I està d'acord? Sí, és clar. Vinga, demostri'm de què és capaç. Pot elegir qualsevol arma, si vol. Molt amable, però em sembla que no caldrà. Amb la llengua en tindré prou per defensar-me. Em farà molta gràcia veure-ho. Som-hi! Esquiva bé. Molt bé. Continuem. No! I aquí el tenim. Ara ja no es pot moure. Acabaré amb vostè d'una vegada per totes. Ah! Prou jugar. Anem al gra. El meu poder ja no actua! Què li passa, General Blue? Faci alguna cosa. Aquest ja està llest per ara. No caldrà pas un avió. Puc trobar un mitjà de transport més ràpid. Això farà el fet. Em permeten que l'agafi? Aquest pilar? Però com s'ho farà? M'han dit que 2.300 quilòmetres, oi? Bé, així doncs trigaré exactament 30 minuts. Realment té una força extraordinària. Ara sí que estic ben segur que tindrem les boles de cristall. Estàs a punt? Coratge i bona sort! És per pixar-se de riure. Em sembla que ens ben divertirem. Oh, què ha fet? Què et passa? Sembla que tens problemes. Fes un altre esforç. Vejam. Fort, pare! Em fas pena. Espera, et donaré un cop de mà. Oh!
T'has deixat la llança. Núvol màgic! Ah! Pare, desperta't! Desperta't! Perfecte. I ara nosaltres dos, noi. Esperis, que ara veurà! Ja! Goku! Ja s'ha acabat. Ha estat fàcil. Estàs bé? Ara veurà! Què? No n'has tingut prou? Toma! Ara sí que s'ha acabat. Quan penso que aquest marrec desvergonyit ha tingut l'audàcia de lluitar amb mi. Ai. Què? El meu cap. Caram, em sembla que torna l'atac. Té la closca molt dura. Ai. Aquesta vegada el tombaré. Mira què has fet amb el meu vestit. Ha resistit el raig! Ara em toca a mi!
Però qui és aquest? Escolti, què li ha passat? Té la roba tota estripada. Què és el que ha fet per quedar així? Que és que s'ha barallat amb algú, potser? Escolti, tinc una bona idea. Vingui amb nosaltres, el convidem a beure un traguet i ens explicarà què li ha passat. Què passa? Respongui'm, és que no té llengua o què? Val més que el deixem. Però per què? És ell! No el reconeixes? Qui dius que és? És en Tau Pai Pai! Tau Pai Pai, dius? Em sembla que ja l'he sentit, aquest nom. Tau Pai Pai! Estic buscant un rastre. Que saben on em podria trobar un? Ves molt amb compte, Goku. No pateixis, ja ho veuràs. Li faré el que ell va fer al teu pare. Sí, bona sort. Dona't per mort. Això encara s'ha de veure. Jo de tu no correria tant. Ja! Amb l'aigua sagrada m'he tornat invencible. Vet-te'l aquí. Què et passa, Goku? Sisplau, defensa't! Fes alguna cosa! Ja! Entoma aquest. Ja! Oh, Goku, no! Em sembla que val més que abandoni. Perdona'm, noi! Què? Sí, et demano de genolls que no em matis. He obrat malament i te'n demano perdó. Et prometo que no ho tornaré a fer. Oh. T'ho prego, perdona'm. Em sap greu el que he fet. No puc fer sinó perdonar-lo. Què hi dius, tu? Té un regalet. És una granada! Ja estan llestos. Ja! Adéu! Charles!
Chaos! Et trobes bé? Què ha passat, Chaos? Contesta'm! Oh, Chaos. No pateixis, Ten Shin Han, no l'he mort. No vull que m'eliminin en el primer combat. Què diu? Qui és vostè? No reconeixes el teu mestre, Ten Shin Han? Però no pot ser. Et conec. Tu et dius Son Goku, oi que sí? Però qui és vostè, senyor? Oh! És en Tao Pai Pai! Exactament. Has trigat molt a conèixer-me. En Tao Pai Pai. Em pensava que era mort. Estàs de broma? Un home com jo no mor tan fàcilment com això. He d'admetre que vaig estar a punt de morir. I vaig trigar força a refer-me, però ara sóc invencible. Perdoni, es podrien retirar una mica? El pròxim combat ha de començar. Li aconsello que calli, senyor jutge. O el mato, entesos? Ei, Goku, em pots dir qui és aquest? És en Tao Pai Pai, un assassí. Un assassí? I també és el germà petit del malvat Crane. Ai! Escolta, era professor d'arts marcials. Li ho va ensenyar tot en Ten Shin Han i en Chaos. Em pensava que l'havies mort. Jo també m'ho pensava i encara ho penso.